Soc Vicent Fibla, director de l'Eufònic, i estem aquí en Eufònic Urbà, que és l'adaptació urbana, l'extensió urbana, diguem-li, del Festival Eufònic, que és a Terres de l'Ebre. Una idea de finals d'estiu a Terres de l'Ebre, que passa en diversos paratges naturals, espais patrimonials, al llarg de diverses poblacions, i que aquí, a l'Arc Santa Mònica, s'adapta a un context urbà totalment oposat. Tres dies, hivern, febrer, on adaptem una sèrie d'instal·lacions, en aquest cas hi haurà dos, que es poden visitar al llarg de 10 dies, i unes actuacions musicals i accions sonores i treballs creats en residència artística. Les instal·lacions artístiques són les dues que estan permanents fins al 12 de febrer, és Gabor Lazar, que estarà allà a l'espai en residència, i l'altra és Aleix Fernández de l'espai balcó Fil, que és una paret on se projecten una sèrie de punts que llegeixen a partir de tuits que contenen la paraula Fil. Després hi ha tres artistes que han creat en residència artística en col·laboració amb el Centre d'Art Lopati, i que són Atilio d'Oreste, Nica i Ferran Lega, un treball que allà a Eufònic van veure al Museu de Tortosa. Hi ha també els suecs Mats Erlandsson i Maria Bihorn, que van estar treballant en residència artística, és una col·laboració en Electromusic Studio de Suècia. Hi ha les actuacions musicals de Talk to Me, amb el treball visual de l'Un, i OS, amb el suport visual de Slurp TV, i hi ha també Ensemble Topogràfic, que és un combo de dansa i so que aquí hem presentat a la Sala Hiroshima fa un parell de mesos. A banda d'això, hi ha la instal·lació performance també del Xavier Bonfill, i especialment la inauguració avui amb Quiet Ensemble, que és un espectacle de llum i so. Tots els elements que sonen és la mateixa llum, és la retroalimentació de les làmpades, els focos, els estrobos, els fluorescents i tot aquest món, diguem-li, analògic, que proposa un apropament, diguem-li, oposat al món digital.